I a Can Peixauet la Grama va superar el Sant Andreu i estreny encara una mica més els equips de la zona mitjana i baixa de la taula, ja que ara el Sant Andreu té només 4 punts de marge respecte a l'Aldenc, que és el 16è. Ara veurem el llançament de falta de Cristóbal al minut 32, que va significar l'únic gol del partit. Ara bé, la imatge de l'enfrontament, sens dubte, és la parada estratosfèrica que va fer Barragán després d'un xut de Cervián, una acció gairebé impossible, però que ahir va ser decisiva per a la Granada. No sé com ve d'un centre, crec, que la rebutgem i queda a la frontal un pas enrere i xuten i molts jugadors, bueno, trec una mà ja important per l'equip perquè els 3 punts ens donen una bona empenta cap amunt. La mà la tenia aquí posada, va vingut, he vist la pilota quan arribava i l'he posat forta. L'únic que he pogut fer és que si la pilota arribava una miqueta més a la dreta, a l'esquerra, no podria haver fet gran cosa més. Aquí hi ha un secretari tècnic que sóc jo. L'únic que pot prendre una determinació sóc jo. Llavors jo seré el que m'assentaré amb l'entrenador i parlarem a veure què és el millor per Sant Andreu. A l'equip li falta guanyar un partit, això està claríssim. Ara li costa, de vegades et xutes del poble al costat i fas gol i ara no pots, però en aquest moment l'equip jo crec que avui ha lluitat, han deixat tot el camp. Sols, tot el dit amenaçant del control i sols, com quan veus venir el cop i proves d'esquivar-lo i no pots, posar el peu a terra i aixecar el cap cop del sol. Sols, tot el dit amenaçant del control i sols, com quan veus venir el cop i proves d'esquivar-lo i no pots, posar el peu a terra i aixecar el cap cop del sol. Sols, tot el dit amenaçant del control i sols, com quan veus venir el cop i proves d'esquivar-lo i no pots, posar el peu a terra i aixecar el cap cop del sol.